Bueno, avui farem el webinar d'activitats a 5P i repassarem les que ja tenim, però també us presentarem les activitats noves que ja estan disponibles i per això és interessant que participéssiu, bueno, i que estigueu al webinar perquè, bueno, ah, en aquestes activitats jo penso que ja són una miqueta, no, més interactives i ho tindrem ara després de la presentació. Bueno, us les explicarem i després veureu com també se fan aquestes activitats, com se poden incorporar dintre el campus virtual. Veureu una miqueta de tot. I després us recomanarem també, no, que us apunteu al curs, que també és d'Aximpe, no, Jordi? I les dates les tenies tu aquí apuntades, si les vols. El 21, 21 de novembre Bé. comença. A la web de l'ICE, si ho busqueu, allí pues, ho ficarem en pràctica tot el d'avui al webinar. Així que ja fet la falca publicitària, comencem. Perfecte. Va, això el que dèiem, una miqueta farem, explicarem, comencem explicant què és això d'activitats interactives. Vau saber que aquestes activitats són activitats que el que fem és que esperem alguna resposta, alguna acció per part d'aquella persona que l'està fent, no? En aquest cas, els estudiants. I que aquesta acció pot ser de molts tipus, no? Ja veurem que segons l'activitat que fem pot ser simplement des de clicar un botó, que potser segons cliquem aquest botó ens porta a una part dels continguts o a una altra, o podem, per exemple, en un vídeo, en algun moment llançar una pregunta, segons, i no només ha de respondre aquella pregunta, sinó segons aquesta resposta passarà una cosa a una altra, no? Si, per exemple, la resposta és correcta, el vídeo continuarà en el punt en què estava, o, si és incorrecte, el que fa és saltar un altre cop per revisar el contingut aquell que no s'ha acabat d'entendre, no? Pot ser simplement arrossegar alguns objectes per acabar alguna activitat. Bueno, ja veurem que hi ha molt tipus d'acció, no? Però la idea principal és que això d'interactiu, el que esperem és això, que hi hagi alguna acció per part de l'estudiant. I com a avantatges, vaja, aquí també teniu una llista una miqueta dels avantatges que això ens permet. Jo potser la que més destacaria és de que podem enriquir la nostra aula virtual, no? La majoria de vegades el que tenim quan posem algun recurs d'aprenentatge o algun material de suport, moltes vegades són lectures en PDF o enllaços a altres pàgines o potser algun vídeo. Però aquestes activitats interactives el que ens permeten és diversificar molt més, no? Aquesta tipologia de recursos que els hi posem i que els hi facilitem amb tot aquest tipus d'activitats que anem dient, no? Per tant, els hi proporcionem aquesta experiència una miqueta extra, amb més motivació. Moltes vegades aquestes activitats van acompanyades de molts elements multimèdia, no? Poden ser imatges, vídeos, àudios, això d'haver d'arrossegar, no? Tot aquest tipus d'accions que fan que siguin més atractives, no? I sobretot que no siguin tan passives, sinó que hagin d'estar més actius a l'hora d'interaccionar amb aquest tipus d'activitats. Llavors, un cop entenem això de l'activitat interactiva, el que hem de saber és com podem posar-ho nosaltres en pràctica dintre del nostre campus virtual, no? I aquí és on entra en joc aquest Aximpe, que és el que segurament haureu sentit a parlar últimament, està molt, molt de moda i se li està donant molta empenta. I és la tecnologia que ens permet aplicar i posar aquestes activitats dintre del nostre campus virtual. És un programari lliure, veureu que és molt senzill d'utilitzar i que la gràcia que té és que està integrat dintre del Moodle, dintre del nostre campus virtual, i això el que fa és que per nosaltres sigui molt transparent o molt fàcil o sigui una continuïtat de tal i com treballem amb el campus virtual i de cara als estudiants a l'hora de treballar-les i d'executar-les, doncs també és igual, no? No és que ens haguem de bellugar i anar cap a una altra part o un altre programari de tercers, sinó que directament dintre del campus virtual ho tenim tot integrat i ho treballem igual que és qualsevol altra activitat que posem al nostre, o recurs que posem a la nostra aula, doncs ho tenim allí tal qual, no? Aquest és el que ens permet que aquest Aximpe, que estigui integrat al campus virtual, ens facilita tot això. Llavors, teníem un vídeo que havia fet la Judit, la Mar de Bonic, que ho explicava millor que jo, però, clar, ens trobarem que si ella ho està reproduint en un Mac, potser no escoltarem l'àudio. No sé si hi havia... Bueno, sí, hi havia...
Sí, hi havia veu en off. La veu. Bueno, no passa res, de sempre que ho exploreu vosaltres. No. Simplement és una miqueta un recull i un resum de les diferents activitats que hi ha. Sí, bueno, aquí al vídeo el que trobareu és una miqueta l'explicació, no, de què és l'Eximpe, el que ha comentat el Jordi, una mica una passada, no, de les tipus d'activitats que ara us explicarem, com s'insereixen a dintre el campus virtual, com es visualitzen. Us recomanem que ho mireu i això ho trobareu quan esteu al campus virtual, cliqueu ajuda a manuals d'ús, vale? Arribeu aquí a la pàgina de la wiki i si aneu aquí a sota, activitats, teniu activitats d'Eximp. Una vegada feu clic aquí, aneu a la pàgina, no? I aquí teniu tota la informació que estem explicant avui al webinar, va? I aquí hi ha el vídeo que podreu mirar vosaltres, que ara no el passarem perquè és el que diu, tampoc no... És el que us explicarem nosaltres ara mateix. Aquí teniu tota la llista de les activitats i el que és important, bueno, conèixer que nosaltres les tenim agrupades amb cinc tipologies d'activitats. Ho feia una mica més petit per a mi. D'acord? Tenim d'imatges i vídeos interactius, activitats que principalment tenen la interacció a través d'imatge o vídeo, perquè moltes d'elles és com un mix, no? Aglutinen diferents activitats. Però principalment tenim imatges i vídeos interactius, tenim àudio, presentació de continguts interactius i personalitzats, paraules i text i game learning. Podreu veure-ho més aquí avall i aquí trobeu les característiques, les activitats aquestes, no? A què responen. Doncs mireu, com abans ha comentat el Jordi, són activitats, però també diem recursos d'aprenentatge, perquè en les activitats l'alumne, no, ha de realitzar una interacció i pot tenir qualificació o no, que tingui pes a la nota, o simplement pot ser útil per tenir un recurs d'aprenentatge, com per exemple un timeline, perquè és una forma de presentar de forma més interactiva i atractiva diferents fets en una línia del temps. Doncs, evidentment, aquí la interacció és més passiva de l'alumne, però llavors se transforma en un recurs d'aprenentatge. Però després veureu que us presentarà el Jordi les d'activitats personalitzables, no, recorreguts, en la que pots utilitzar aquesta, una altra, preguntes, i llavors ja l'activitat seria diferent. Llavors ja si hi ha una activitat més que un recurs propi. I les tenim classificades amb qualificació o no, perquè podem utilitzar que vagin a la graella, que ja ho veureu al final, us ho mostrarem, i altres que siguin, com diem, simplement una activitat en la que l'alumne realitza, interacciona, o que sigui simplement un recurs i allò no tindrà un pes a la nota. Aconsellem que no l'utilitzem per a una avaluació formal de l'assignatura, perquè ja tenim altres mètodes i sistemes com el qüestionari i les d'Eximp, doncs encara estan, doncs, bueno, de, no, desenvolupant-se i no donen el mateix seguiment i control que potser a vegades busquem, no, dintre d'un qüestionari. Doncs aconsellem que això sigui, doncs, per reforçar l'aprenentatge i treballar els continguts de l'aula. Trobareu aquí les que són personalitzables, que ens donen opcions depenent el que l'alumne contesti, doncs vagi cap a una via o vagi cap a una altra. Activitats de relació i de comprensió i procedimentals, perquè n'hi ha algunes que són molt interessants, que són molt útils per a treballar procediments, no? D'endreçar, d'ordenar, de comprensió, per treballar, doncs, a través de textos, saber si l'alumne, no, ha comprès el contingut que li has presentat, i activitats de relació també de contingut. Veureu que n'hi ha moltes que tenen de tot, perquè és que és depenent com nosaltres enfoquem el disseny de l'activitat, doncs anirà cap a un objectiu d'aprenentatge o un altre, i n'hi ha algunes que directament, com la de seqüenciació d'imatges, doncs és procedimental totalment, no? Dit això, anem a veure-les perquè serà més gràfic. I, bueno, passem a aquesta part, que és com a crear, que vols ho trobareu a la documentació, perquè ja ho explicarem al final. I em quedo aquí, vale, Jordi, tu me vas indicant i jo vaig clicant-te, vale? Val, perfecte, sí. Sí, imatge i vídeo, interactiu. Val, perfecte. Bueno, comentar-vos això de que hi ha aquestes activitats, però que, o aquests recursos dintre de l'Eximp, però que van creixent. O sigui, cada X temps n'hi han de nous. Llavors, una miqueta el que fem nosaltres també, aquesta tasca de
de revisar-les, de mirar si realment poden ser útils dintre d'un marc docent, dintre del marc del campus virtual, i llavors el que fem és seleccionar les que creiem que poden ser més interessants i llavors les publiquem aquí i intentem documentar-les una miqueta. Vale? I el que fem és, a cada una d'aquestes que hem seleccionat, les anem publicant aquí, fiquem una petita descripció, simplement perquè sapigueu el que és, moltes vegades el nom ja ho indica, però posem una petita descripció, posem un exemple, i després de l'exemple el que fiquem també són recursos d'aprenentatge, és a dir, alguns recursos que es poden ser útils per crear aquest tipus d'activitat. La majoria de vegades anem directament a la documentació d'ExitB, per diverses raons. Una, perquè hi ha moltíssimes activitats, està sempre creixent, llavors nosaltres, i sempre hi ha actualitzacions, per nosaltres mantenir aquest nivell de fer guies de cada un d'ells i tindre'ls sempre al dia seria difícil, i a part és que estan molt bé. N'hi ha algunes que ja veureu de que són tan senzilles d'utilitzar que ni a la pàgina oficial d'ExitB posen com fer-les, perquè són tan intuïtives que pràcticament no cal. Tot i així, nosaltres el que hem fet és resumir-ho amb una o dues captures de pantalla, perquè així d'aquesta manera, per poc que sigui, veureu una miqueta com s'ha de fer aquesta activitat. Va, si vols, bueno, veiem molt ràpidament, si vols, el vídeo interactiu. La idea d'avui també és ja no tant repassar totes, que no ho farem, ni repassar les que ja teníem, però el vídeo interactiu jo crec que sí que ajuda molt a entendre, no?, què és això d'aquesta interactivitat o aquesta acció que esperem de l'estudiant. No? Aquí, per exemple, fixeu-vos que a la línia de temps hi ha com uns puntets, hi ha com unes marques, i aquí ens indica on hem posat nosaltres cada una d'aquestes interaccions, no?, que és el que estem esperant de l'estudiant. I n'hi ha de molt tipus. N'hi ha de que simplement sigui un cartell, n'hi ha de que simplement siguin un enllaç cap a una pàgina externa. Podem decidir si quan hi hagi aquesta acció s'aturi el vídeo o no s'aturi, que potser segueixi, que sigui una informació extra. O si tornes a la primera, si us plau, Judit. Sí. Si tornes a aquesta primera d'aquí, aquí, és una mica el que també comentàvem abans, no? Fem una pregunta, depenent d'aquesta pregunta, en aquest cas, simplement és una decisió de si vols veure un contingut concret o si no. Si no el vols veure, simplement el que fem és saltar-lo i anem a un altre punt del vídeo perquè continuï. Per això podria ser una pregunta simplement per assegurar-nos que realment s'ha entès el contingut. Si no és així, tornem un altre cop a revisar-lo i si no, continuem veient el vídeo, no? Una mica com perquè veieu els exemples d'activitats que podem fer. N'hi ha moltíssimes, eh? O sigui, podem afegir simplement contingut que sigui d'informació o contingut que ja sí que depengui d'això, d'una resposta dintre d'un qüestionari o el que sigui. Per això, una miqueta per entendre el que és aquesta interacció que podem posar com a exemple de vídeo. Ja veureu que hi ha també imatges en què podem marcar certs punts en què hi hagi certa informació. Ho deixem una miqueta perquè vosaltres ho exploreu. Si vols, Judit, anem una mica a la novetat pel que fa a imatge i vídeo, que és la que hem inclòs aquests últims dies. Estarà que... Pasqües, també? Sí, sí, sí. Jo crec que us deixem que ho exploreu vosaltres. És que si no, se'ns allargarà molt. I crec que per vosaltres és més interessant també remenar-les i tocar-les i participar-les, com entendreu millor, i a més vosaltres també, segons el que més us interessi a vosaltres, hi trobareu més sentit o no, ho voldreu explorar més o menys. Novetat. Va, sí, també un altre exemple, no? Aquesta és una novetat, és una d'aquestes que han sortit fa poc, i que és fer aquest un tour virtual. Val? Aquí el que ens permet és desplaçar-nos per diferents imatges que són 360. És com aquesta. Llavors, amb 360 el que podem és desplaçar-nos en tots els eixos, dret, esquerra, cap a dalt, cap a baix, i després, a més, el que podem fer són desplaçar-nos, no? Dir, doncs ara, d'aquesta imatge anem cap a l'altra imatge. Aprofito per comentar-vos que per fer aquest tipus d'activitats, des de la factoria tenim en préstec càmeres d'aquestes 360. Val? Tenim la GoPro Max, la podeu demanar, serveix tant com per fer vídeos com per fer imatges. En aquest cas, podem fer les imatges. I l'interessant és que no solament et pots desplaçar cap a un cantó i cap a l'altre, sinó que pots ficar també punts d'interès, com per exemple aquí, exacte. I aquí el que podem posar és imatge, podem posar text, podem posar un vídeo, no? O sigui, permet donar informació extra dintre d'aquest tour que tu estàs fent. O sigui, no solament desplaçar-te i poder bellugar-te per on tu vulguis, sinó que el que pots és inclús afegir informació extra a cada un dels punts. Val? Superinteressant. Superinteressant i segurament per... Bueno, cada un de vosaltres ho trobarà a l'ús que li pot donar la seva matèria, no? Per laboratoris o per espais, etc. Pot ser molt interessant o inclús per una mica
certs procediments que s'hagin de fer també pot ser molt interessant. La Janaina pregunta quant en tenim. Ara mateix en tenim 3 disponibles a la factoria. No tenim una factoria en concret, sinó que segons necessitats les anem posant. Ho estem iniciant, eh? També estem fent proves, ja surt una miqueta també de l'Axim P, però també a l'hora de promocionar vídeos en 360, també busquem casos d'ús, que si per vosaltres també, per algun tipus d'activitat o pràctica que feu, creieu que pot ser útil, doncs encantats també d'ajudar-vos i d'explorar-les i de millorar. Si fem préstecs d'alumnes, sí, fem préstecs també d'alumnes. Tant alumnes com professors, com això, de dir, ostres, què us semblaria si veniu un dia que fem una pràctica a no sé quin laboratori, no sé quin espai, i ens ajudeu a fer un? Encantadíssims de venir i d'explorar-ho conjuntament. Molt bé, perfecte. Bueno, més o menys enteneu, no?, quines són les opcions, aquesta interactivitat que ens permet fer aquestes activitats. He clicat aquí a l'enllaç de la, per, no?, que tenen aquí per saber com se fa, també. Estan molt bé. Exacte. És que ells també tenen exemples. Nosaltres, la majoria d'exemples els hem creat nosaltres. Alguna vegada ja sí que també tenim inclús dels seus exemples, perquè és que estan molt bé i ja són útils per entendre el funcionament. Que bé, molt bé. Vale, te torno allà. Vale. Ara hi ha les d'aquelles que hem comentat a l'inici, hi ha els d'àudio, i d'aquestes no tenim novetat, però bueno, així molt per damunt tenim la de les paraules Speak the Word Set, que vosaltres bueno, podeu, per exemple, afegir un text i els alumnes el que han de fer és clicar aquí i enregistrar-se. És una mica, aconsellem de no fer frases molt llargues perquè si no li costa detectar i a vegades doncs, està ben pronunciada però no l'agafa. Llavors, abans de res, testegeu les activitats que dissenyeu perquè aquesta concretament doncs, bueno, està encara no, en procés de millora i detectat que a frases molt complicades li costa. Aquesta seria molt més fàcil de que ho agafés. Val? Aquí ho teniu tot, com a parlar amb Jordi, i en aquest és el cas del que abans deia Jordi, quan AXIMP doncs, no té la seva pàgina de com crear-la, nosaltres el que hem fet és una miqueta els passos, però és que ja veieu que és molt fàcil, perquè és molt intuïtiu, perquè et deixen afegint les paraules, el que heu de ficar a la descripció, la llengua, ho teniu tot aquí, és molt senzillet. Després tenim la del dictat, que és molt interessant perquè nosaltres, quan fem la documentació, per lo menos no l'enfocam molt a llengües, perquè cadascú bueno, fa l'exemple que li ve més com a més ràpid. I amb el curs d'AXIMP, que això us dic que estaria bé que us apunteu, podeu veure altres exemples d'altres companys. I aquí, per exemple, hem arribat a veure una activitat de medicina, crec, que a més d'un so, enregistrat un típic dictat i que l'alumne doncs, el pot reproduir i pots dir doncs, una vegada en temps normal i una altra en velocitat i ja està d'oportunitats. I l'alumne va reproduir, van ficar sons de respiració de pulmons que feien referència a una patologia. Doncs, ostres, és curiós, no? I està molt bé, no?, l'aplicació en que qualsevol àmbit, que, ni que aquí veieu aquest exemple a nivell de llengües, teniu bueno, tot el vostre camp, podeu imaginar, no?, i crear. I bueno, les teniu aquí disponibles. Val? Aquestes són les dues. I ara passem a la presentació de la d'aprenentatges personalitzats, que explica Jordi. Ja me vas dient, jo vaig baixant. Vale, perfecte. Sí, aquest, el branching escenario, és com un... És el que fa agrupar una miqueta moltes de les activitats que podem fer, d'activitats AXIMP, i les posa dintre d'aquest paquet. No? I lo interessant d'aquí és de que el que podem fer és decidir com un mapa en el que, segons aquelles accions que va fent, ens belluguem cap a uns continguts o cap a uns altres. No? D'aquesta manera personalitzem molt els continguts que estem oferint als estudiants. Podem posar des de vídeos, com havíem vist, vídeos normals, podem ficar vídeos que siguin interactius, imatges, o sigui, utilitzar tots aquests recursos per fer tot això. Mira, potser, Judit, si accedeixes a baix a l'enllaç de l'AXIMP, de recursos d'aprenentatge... Aquí? Vale. Sí, perquè aquí hi ha una imatge que és molt gràfica, una miqueta més a baix, hi ha una imatge que és molt gràfica d'aquí. Aquesta. Vale? Una miqueta l'arbre que nosaltres podem crear.
I en alguns punts fem que sigui seqüencial, hi ha una cosa, una altra, per aquí sempre hi hauran de passar tots, però després en algun moment hi ha un punt de decisió, no? I segons l'interès o aquests continguts que es volen mirar o els que siguin necessaris, podem escollir i llavors a partir d'aquí va creixent un altre arbre, no? O sigui, anem creant tot aquest arbre que pot ser molt interessant precisament per això, per fer aquests recursos que siguin molt enllaçats a cada un dels estudiants segons l'interès que tinguin cada moment. Vale. Torno aquí. Vale. Novetat? I com a novetat, el llibre interactiu dintre d'aquest grup. Aquí és com un llibre, com si heu utilitzat els llibres també del campus virtual de Moodle, en el que podem agrupar tot aquest contingut també per diferents temes o capítols, però a més amb l'avantatge de que el contingut que podem posar dintre d'aquest llibre és interactiu. No? Podem posar moltíssimes també d'aquestes activitats exemple que tenim disponibles, el que fa que el contingut estigui més enriquit. La Tània diu una mica com la lliçó, exacte, l'anterior és com la lliçó, exacte. És molt semblant a la lliçó per això, perquè pots anar explorant cada un de les branques segons el contingut que s'estigui veient. Sí. I el llibre, per això, és com el llibre del campus, però ens ofereix aquest extra de que els continguts de dintre poden ser textos també, poden ser enllaços, com podem fer amb el... però a més ens ofereix també tot aquest contingut interactiu. Sí. Està molt bé. Molt. És un nivell una mica més avançat del llibre propi, no?, que tenim a més interactiu. Molt bé. Baixo a la següent novetat. Sí, la columna aquesta... La columna que ens permet és una mica l'ajuntar totes aquelles activitats que potser tenen certa relació, no? Perquè no estigui una miqueta... que no sigui com una llista que estigui dintre del campus virtual, una altra, sinó que aquí ja totes aquelles que tenen alguna relació les agrupem dintre d'aquest marc. No? Una miqueta és més perquè quedin agrupades que no pas la funcionalitat que ens dona. Les podries afegir, per exemple, en una pàgina, un recurs pàgina del campus Correcte. Virtual, perquè t'interessa i millor vols tenir, doncs, aquest un exemple, no? Treball de text, o amb una etiqueta, si vols que estigui fora, però bueno, com que t'ocuparia molt, doncs, te pot interessar. Com que hi ha el branching escenari també en el llibre, però són com diverses opcions en les que tu pots presentar el contingut. I aquesta, la pàgina seria un dels llocs on podríeu. Però en qualsevol lloc on hi hagi l'editor Ato, que després explicarem, aquesta activitat també la podeu incloure perquè es vegi així. Val? Mira, pregunta la Cília, relacionat amb el llibre. Sí. Diu, si ja han creat llibres a Moodle durant la pandèmia, si els poden convertir a llibre interactiu o hem de construir-lo de zero. S'ha de construir de zero. L'única opció que tenim amb els llibres, sí que hi ha una opció de copiar-pegar, podríem dir, però que han de ser activitats XMP que tu ja tens. O sigui, el que sí que et dona l'opció és que si tu ja tens algunes activitats XMP creades, et permet reutilitzar aquelles que ja tens creades. Amb un copiar-pegar, en certa manera, funciona. Sí, no? Sí. Però, clar, a l'agafar un llibre que és de Moodle i que et faci aquesta conversió de forma automàtica, no, això sí que no... No, té altres característiques, és diferent. Però, bueno, és un, podeu proposar com un repte d'anar treballant-ho i anar tenint-ho. Hi ha preguntes, no? Crec que ha sonat. Bueno, vaig baixant, doncs. Sí. Vale. Vale, llavors, ara la classificació tenim els paraules i text, que és, bueno, la d'omplir els buits, en la que... Nosaltres destaquem què és el que volem que els alumnes contestin. Aquí teniu exemples de preguntes. Podeu entrar aquí i clicar i utilitzar-les, interaccionar en la pàgina de la Wiki, que també serà molt útil. I el recurs d'aprenentatge, per veure com se crea, però ja us dic que és molt senzill. Després també teniu el de marcar les paraules, que aquí hem fet amb llengües, però és tan simple que l'alumne el que fa és aplicar el que se li està demanant. Ja ho dic, ho podeu aplicar amb el vostre context, no? I, bueno, després també fins i tot determinar les puntuacions de segons el que cliqui. Quan entreu a les activitats ja veureu totes les possibilitats que teniu i perquè no totes tenen el mateix, que depenent de l'activitat tens unes accions o unes altres en l'avaluació. I aquí el mateix que dèiem, doncs clar, com que no és molt senzilla, que ja veieu que és amb l'asterisc per determinar la paraula o el concepte, doncs el que hem fet és ficar una captura de pantalla perquè ho pugueu fer. Després, com a novetat, no? El d'ordenar els paràgrafs, sort de paràgrafs. Doncs
Del que tracta és que podeu fer accions que sigui procedimental, en format text, i el que sempre de forma aleatòria, cada alumne rep les accions o els paràgrafs desordenats, i el que ha de fer, doncs, com veieu, doncs, és anar movent, no?, les accions en el punt que d'ordre en aquest cas, no? I que una vegada acabat pot fer el check. I com us deia abans, el tema de mostrar les solucions, qualificacions, heu d'entrar a cada activitat per veure les opcions aquestes, perquè potser us interessa que no vegi les puntuacions, que no vegi les solucions de si són verdaderes o falses perquè ho vagi intentant, d'acord? Això és jugar i entretenir-se. Aquesta pot estar bé perquè, bueno, hi ha, no?, àmbits en els que es veu molt clar que ho podeu utilitzar. Aquí teniu, no?, des de tema de llengües, una cançó, un codi de, un bloc de codi, passos, no?, d'una recepta o del que vosaltres creieu i heu d'ordenar. Aquesta seria una de les novetats. Com que tampoc no hi ha i és molt senzilla, aquí teniu com s'utilitza l'activitat. I després tenim els game learning, que són jocs, no?, una mica interactius, que al final també, com veieu, aquesta és la de la imatge, però és més com un joc, no? Has d'arrossegar i deixar anar els conceptes a on tu has determinat. Per a mapes, també, ho hem vist en molts exemples, no, Jordi? Gent que ha utilitzat. També de medicina i d'altres àmbits. És molt interessant. I que la gent l'utilitza. Quan l'hem fet a les activitats, li dona molt bon ús, no? I el que ha de fer és anar deixant on l'alumne consideri. Després mostres i diria les que estan bé, les malament, no? Perquè nosaltres hem terminat l'àrea. Aquesta seria la d'arrossegar i xanar. Després tenim el cercar les paraules, que és molt, molt senzillet. Aquí no mostrem la llista, perquè tu tens l'opció de que es mostri la llista dels conceptes, però clar, llavors no té gaire misteri. Crec que és més interessant si l'oculteu, perquè llavors l'alumne, doncs, l'ha de buscar, no?, en aquesta sopa de lletres. Què més? Tenim aquí la novetat. Aquesta, els mots encreuats, al Jordi i a mi ens agrada molt, no?, perquè diguéssim que tot el que tenia l'anterior, que no tenia l'anterior, aquesta la té. A veure, vull tornar a que... Aquí, vale. Aquí tens moltes possibilitats d'establir un ordre concret a les paraules, com veieu a la disposició, que sigui aleatori i que ho faci la mateixa activitat cada vegada que l'alumne torna a fer els mots encreuats. A part de ficar la frase del concepte, deixa la possibilitat d'afegir una pista, si és que ho vols, però pots fer-ho amb text, amb àudio o amb vídeo. Crec que dona molt de joc per també reforçar els conceptes, no?, d'una manera diferent. Pots ficar la definició sense dir el què és i si consideres, doncs, una mica el treballar les pistes. I també aquestes pistes també podeu determinar com se duen a terme, no?, en quines accions. És també molt senzilla i no hi ha explicació d'AXIMP, però com veieu en aquesta captura, cada punt és una paraula, o de ficar la definició, la resposta i el que deia de la pista, que us deixa, no?, tots aquests formats, imatge, text, àudio i vídeo. Bueno, exploreu-la perquè està bastant xula i podeu ficar també fons, imatges... Bueno, dona molt de joc aquesta. És molt personalitzable la dels mots encreuats. Després tenim les flashcards, les targetes flash, en la que, bueno, podem ficar una imatge i llavors una definició, una pista, i han de ficar la resposta, no? Anar passant. També ho teniu aquí. El d'imatge de seqüències, no?, la seqüenciació d'imatges, perdona, que abans, a l'inici tot hem dit tipus d'imatge, la relació de, no?, de procedimental. N'hi havia una que era procedimental. Aquesta és altrament procedimental, perquè et permet afegir imatges que després es presenten a l'alumne de forma desordenada i el que li demanem és que les ordeni amb l'ordre que tu ha de tenir, no? En aquest cas, la descripció, no?, i expliques, no?, el tema de quan ha de fer la punció.
l'alumne l'aniria endreçant i quan ha acabat faria el check. També pots donar-li les opcions aquesta que sàpiga quina està bé, quina està malament. Tot això sempre quan entreu a les activitats veureu les opcions. I també com a novetat tenim la selecció d'imatges, que el que, com veieu, és... Aquí començarem. El que fas és, a través d'una pregunta, no? D'una pregunta, de demanar una acció concreta, presentem diverses imatges. Ui, ara sí que l'hem perdut, no? Sí, sembla que queda congelada. Vale. Vale, esperem una miqueta a veure si reacciona. Però bueno, el que deia ella és això, simplement aquí fiquem una pregunta i després fiquem diferents imatges. Podem ficar tantes com vulguem, no? Queda com un grid d'imatges a la que l'estudiant el que ha de fer és seleccionar aquelles que estan vinculades a la pregunta, no? I llavors, ràpidament, al mateix moment ja reps si la resposta és correcta, quines sí són correctes, quines no, si vols tornar a fer un altre cop, no? Simplement és això, un grid de certes imatges que després pots seleccionar quines són les que estan vinculades a la pregunta que nosaltres decidim. Val, aquesta seria l'última, ja havíem, de fet, havíem arribat a l'última dels exemples que tenim. Hola, Judit, torna a estar per aquí. S'havia desconnectat l'ordinador, de cop, s'ha fos, ja està, torno. Vale. Aquí. Perdoneu, ja havíem explicat, Judit, l'última, això, que ja era la seta reiniciat del tot. Total, sí, però bueno, la vaig ficant. Sí, havíem vist una miqueta tot el ventall d'opcions que tenim. Ara el que volíem fer era mostrar simplement com es creava una imatge, com es creava una activitat interactiva amb Màxim P des del campus virtual. La idea tampoc era profunditzar massa, però sí que veiéssiu una miqueta les diferents passes que hem de seguir per poder crear-les. Ja us hem dit també que la idea és avui solament fer una miqueta de presentació i que inclús després poder vosaltres experimentar una miqueta sabent les quatre passes que heu de seguir per poder-les crear, però que després us animem a que us apunteu al curs, perquè allà al curs ja sí que veiem totes i allí ja podeu, com a activitat, seleccionar quines són les que vosaltres voleu fer, les heu d'explorar, les heu de crear, i d'aquesta manera, al final, doncs com tot, no? Amb la pràctica és amb el que assoliu els coneixements i, a més, és quan surten també tots els dubtes i per això us aconsellem que, tot i que ara podeu anar revisant i anar mirant, ja entenc aquestes activitats, per aquesta assignatura m'aniria molt bé potser aquesta, o per aquells continguts això m'encaixaria molt bé, i anar-ho explorant, i que amb el curs també ho podríeu fer, i que al final acabeu amb aquestes activitats ja realitzades. I ara que us anava a mostrar com crear un d'aquests continguts, m'ho havia preparat jo. Jo tenia ja aquí els recursos preparats per crear una imatge interactiva, però què ens trobem? Que si vols ho torno a provar, Judit. Però vaja, saps què passa? Estic amb un portàtil que és vell avui aquí, que avui estic aquí a les salades i m'havia portat un. Torno a provar, creuem els dits molt fort i a veure si... No, ho veieu en negre. És tan negre. Vale. Jo, si vols, te vaig mostrant així una mica i entre els dos anem apuntalant. Sí, jo més que res perquè ja tenia les imatges preparades i així. Però vaja, si vols, sí, anem cap a... Bé, primer ensenyem l'aula. Sí. Sí. Des de la manuals també hi ha un enllaç que poden accedir a una aula per agafar exemples i veure'ls, també. També teníem. Que ho teniu aquí a XIMP, ho deixo aquí coberta. Aquí, quan a l'inici, veureu, a l'inici i al final. Però... És on està la secció de crear activitats. Sí, crec que està aquí, perquè ho vam deixar. Aquí. Aquí. Podeu accedir amb l'enllaç d'autoinscripció. Teniu un temps limitat per estar, d'acord? Després, si no, us treu, perquè no tingueu l'aula sempre afegida al campus. I podreu veure totes les activitats que hi ha. Que és, bueno, és aquesta la que estàvem treballant ara, la que ensenyarem. I aquí podeu veure com estan inserides. Aquesta és, no?, l'XIMP, pròpiament activitat, que va al llibre de qualificacions. L'obro perquè vegin que des d'aquí veuríeu, no?, com qualsevol activitat del campus, amb el seu pes, de la nota... I després hi ha les que
les que no tenen pes a nota, que són aquestes que estan inserides, no? Que és com si estigués aquí un text pla. Activo l'edició. Val. Sí, més que res, entendre que s'han de fer dos passes a l'hora de crear les activitats. No? Per un cantó tenim el banc de continguts, no? Que el banc de continguts és a l'espai, exacte, el teniu aquí al menú, i aquí el que tenim és l'espai en el que creem, emmagatzemem, podem editar, no? És com la part en la que doncs, tenim cada una d'aquestes activitats AXIMP que tenim important. Una cosa important és que són les que tenim en aquesta aula virtual. Això és important. Que cada activitat d'aquestes està vinculada a una aula virtual. És a dir, si jo després tinc una altra assignatura en una aula virtual, les que jo he creat aquí, ahir no les veurem. No. Sempre podem importar-les, eh? Això també ho teniu a la documentació. Podem importar-les, podem descarregar-les i després pujar-les allí. Sempre trobarem, hi ha solucions per poder traslladar-ho cap a l'altra aula virtual. Però que sapigueu que no és a nivell personal o a usuari de dir, jo tinc aquestes creades, per tant, el meu banc de continguts el tinc sempre tot arreu. No. Cada banc de, o sigui, cada aula virtual té el seu banc de continguts. I el tema d'això, de l'autoria, no? Que també quan fas la importació, del tema d'editar-les, que és important, sí, també. Sí, això, que és la persona que l'ha creat, no? És a qui pertany aquesta activitat. Llavors, encara que podem tindre una aula virtual en la que estiguem més d'un docent, i que llavors, doncs això, no? Les activitats sí que es poden veure i es poden compartir dintre d'aquesta aula virtual. Aquí el que fem és, si a l'hora de crear-la, aquesta és la llista de les que tenim nosaltres, que sapigueu que aquestes les podeu explorar. Quan accediu en aquesta aula, vosaltres hi accedireu amb els permisos per poder editar-les, descarregar-les, i així podeu explorar tal com les hem fet nosaltres i les podeu també adaptar, etcètera, etcètera. Val? Quan cliqueu a cada una d'elles, això us porta al mode com d'edició, no? Dintre de l'edició. Mm-hmm. Com veieu, a l'hora d'editar-les o de crear-les, no sortim del campus virtual, o sigui, fem tot aquí i funciona tot com una mena de formulari. És molt senzill, eh? Com una mena de formularis de les que hi ha molt variades, n'hi ha que són molt senzilles, amb una sola plana ja en tenim, si no n'hi ha altres que millor són pestanyes. Pas 1, fes això, fica una imatge de fons, per exemple. Pas 2, selecciona els punts interactius que vols crear. I així et van guiant, són molt fàcils. Quan arribem aquí, en això del botó aquest d'afegeix, ens surt un desplegable amb aquestes activitats que són les que comentàvem abans, són les que hem seleccionat perquè estiguin disponibles aquí al campus virtual. Llavors, d'aquí podeu escollir totes aquestes que són les que hem estat explorant ara i que hem estat comentant. Llavors, Judit, sí, ara estàs creant... Sí, anaves, com que estaves dient de clicar, que veiessin sí. Això que des dels formularis, que ficaries aquí el títol, no? La imatge de fons, i aniries anant contestant. Obro una de les que ja has fet perquè ho vegin. Val? Perfecte. Hem clicat, imagina't, no? Hem clicat, hem anat aquí al banc de contingut. Una vegada estem al banc de contingut, no tenim res a la vostra aula, però si entreu aquí sí, podreu importar-les. Aniríem a afegeix i seleccionaríem el tipus d'activitat. Ja nosaltres anem a passar directament, tal com tenim la de quan és l'entorn de treball de Teams. Aquesta t'assembla bé, per exemple? Perfecte, perfecte. Clicaríem, vale, afegeix. En aquest cas, veiem tal com l'hem deixat creada, sempre podem, i anem a editar. Què ficaríem aquí? Aquest és exactament el formulari que hem vist abans. Si li poses un títol, selecciones la imatge que vols que sigui la de fons. En aquest cas és simplement una captura de pantalla, una captura de pantalla que es va fer amb el Teams obert. I després el que et deixa seleccionar és el tipus d'icona. Bueno, fiques el text alternatiu, també important, per accessibilitat. I després quin tipus d'icona vols, no? Si vols que sigui la rodoneta aquesta amb el més o amb el menys, o que sigui l'exclamació, el que sigui. Val? És la icona que marca que allí hi ha una informació extra. Podem utilitzar aquestes que ja estan aquí, o inclús podríem pujar-ne nosaltres alguna, el cas que ens interessés. I després, simplement aquí, si es cliques a la lupa, exacte, aquí es farà més gran. Sí. El que fa és... La imatge. Aquí tens la imatge i aquí simplement el que vas fent és afegir el punt d'interès on tu t'interessa. Simplement es fa un clic allí. Val? I diu, doncs aquí estarà aquesta imatge, aquesta informació. I després, simplement, la capçalera, que és el títol que tindrà el text que aparegui, o aquella informació que aparegui. Què podem posar aquí? Podem ficar textos,
imatges o vídeos, val? Com a informació extra. Llavors, en aquest cas hi ha una imatge, però més a baix hi ha un text amb un altre punt i després més a baix hi ha un vídeo, ja ho veureu. O sigui, són les tres opcions que podem posar, val? I en podem ficar tants com nosaltres vulguem. Anem baixant, així, anem afegint, afegeix ítem i m'has creat tantes com tu vulguis. Afegir-ho. Llavors, quan ja has acabat d'editar-ho tot o de crear-ho tot, li dones adhesa, el botó de baix de tot d'adhesa, i el que ens mostrarà llavors és l'exemple com a tal. Val? Després aquí ja es veurà com ha acabat. I aquí ja tenim la nostra imatge amb aquests diferents punts en els que quan cliquem a un d'ells ens surt doncs, el text que hem seleccionat, la imatge o el vídeo. Vale. Aquesta és molt senzilleta. N'hi ha altres que potser són més complexes. Per què? Perquè podem posar més informació o són més configurables. No? Aquí, per exemple, pots decidir si aquesta informació extra es mostra solament una part de la pantalla o cobreix tota la pantalla, si ens interessés. També ho podríem fer. O sigui, cada una té més paràmetres. Això simplement és agafar una per una que us interessi i explorar-la tranquil·lament. Però és en Aina, perdona, que fica, ho pots explicar un altre cop, Jordi, com eines i imatges interactives que hi ha a la xarxa. Janaina, pots explicar un altre cop a què et referies? Quan vas dir allò d'importar, de que no es repetia en diferents aules o la propietat intel·lectual, allò no ho he entès. Val. Sí, tenir present que el banc de continguts, que és on emmagatzemem totes aquestes activitats, és única per a aquesta aula virtual. D'acord? Si després vosaltres teniu altres assignatures amb altres aules virtuals, accedireu al banc de continguts i veureu, ostres, no tinc aquella activitat que jo vaig crear. I és perquè l'haureu creat a l'altra aula virtual. O sigui, cada aula virtual té el seu banc de continguts. Unes preguntes d'un qüestionari o altres activitats que hi ha a l'aula, normalment, que les heu d'importar. És diferent, doncs, del banc de preguntes dels qüestionaris, per exemple, que si tinc unes preguntes al banc de qüestionari, no? Puc importar això a diferents grups que tinc. Tu pots importar a diferents aules aquest contingut. El banc de contingut d'aquí és un exemple similar que el del banc de preguntes. Però el que diu Jordi és que aquest banc de contingut té el context d'aquella aula concreta, com qualsevol activitat que tu dissenyes a la teva aula. Si tu la vols a l'aula B, hauràs de fer una importació i seleccionar aquelles activitats AXIMP que tu vols tenir allà. Pots fer una importació o descarregant un fitxer que la documentació també està, val? Que és que, per, si ho voleu veure, les diferents maneres. I quan passem de curs, s'importa tot? Tot. Clar, sí. Igual que totes les activitats, com fas, quan canvia curs i tens les aules noves, fas la importació de totes les teves activitats, te surt el llistat i tu selecciones el que vols, el llibre o un vídeo que has ficat, l'activitat AXIMP. Té la mateixa configuració que sempre, que és el bo que dèiem abans, que està tan integrat al campus virtual que no has de fer res diferent, vale? D'acord? S'ha d'importar a l'aula concreta, exacte. Exacte, sí, sí. És important, sí, té la mateixa interacció que qualsevol altra activitat. Llavors, Jordi, hem fet l'exemple de creem, anem al banc de contingut, sempre per crear-les. No, la diferència de les altres activitats és que normalment anem a l'aula, afegir activitat, no? I afegim. Primer, l'hem de fer al banc de continguts i treballar-la. I una vegada... Present, perdona, Judit, tindre present que ara aquesta activitat que hem creat no estaria mostrant-se a cap lloc. La tenim al nostre banc de continguts, però no està disponible als estudiants, no? I ara és el segon pas que hem de fer. Exacte, com els qüestionaris. Quan fas les preguntes, després... Exacte. Tens les preguntes, però no les estàs mostrant a cap qüestionari, no? Doncs ara és exactament el mateix. Ara tenim la nostra activitat al nostre banc de preguntes, però no està disponible als estudiants. Per ficar-la disponible, tenim dues opcions. Val? Una. La primera és afegeix una activitat a un recurs. Aquí, on tenim tota la llista d'activitats que ja coneixeu, ara una d'elles és l'activitat AXIMP. Val? I aquí ja veieu que és exactament igual que qualsevol altra activitat del campus virtual. Eh? Fiquem el nom, podem posar... Inicial, podries ficar, no?, la descripció. I com a important, aquí, quin fitxer vols utilitzar? Val? És a dir, quina activitat és la que tu vols afegir aquí? No, mira, torna enrere, Judit.
Aquí, aquí és. No, no ha ficat, sí que ha clicat. Aquí. Torna-ho a explicar. Cartes... Cliquem aquí. Fixeu-vos que hi ha d'haver l'opció aquí de banc de continguts, exacte. I aquí el que ens mostra és totes aquelles activitats que tenim al banc de continguts d'aquesta aula. I seleccionem quina és la que volem mostrar. En aquest cas, havíem posat la, de, la que havíem estat ara editant. Era la de Teams. Em sembla que tenia com a nom algú de Teams. No, però la primera. Ah, mira, aquí. Teams. Aquesta, em sembla, quan era entorn de treball Teams. Aquest, aquest, aquesta. Em sembla que era aquesta. Això. Val. Llavors, aquí, fixeu-vos a dalt, que ens pregunta dues coses. Que, com ho volem adjuntar aquí al, a aquesta aula? Podem fer una còpia del fitxer o podem fer un accés directe? Aquí la diferència està en què, si fem una còpia d'un fitxer, és com si creéssim un altre fitxer separat. No? Qualsevol edició que nosaltres després fem, per exemple, el, aquesta activitat al banc de continguts, no es veuria reflexada a la que tenim publicada a l'aula virtual. Val? Si volem que això sí que es vegi, es vegi qualsevol canvi que fem des del banc de continguts, el que hem de ficar-la és com un accés directe. D'acord? Llavors, el que fa simplement és dir, val, agafo aquesta activitat que tens aquí al banc de continguts, en el moment que tu la modifiquis, que facis qualsevol cosa, automàticament es veurà reflexat tots aquests canvis a dintre de l'activitat que nosaltres estem mostrant als estudiants. Val? Són les úniques opcions. Com a recomanació, utilitzeu la d'accés directe i ja està. Si qualsevol modificació que feu, l'estareu fent a banc de continguts i en allò que estan mostrant als estudiants. I res més. Ja si hi afegiríeu... Selecciono i, bueno, les opcions... Ah, bueno, aquestes són les opcions de qualificació que dèiem, no? Que com que està afegida, com afegeix una activitat, doncs feu el mateix que en qualsevol altra activitat. La puntuació, la categoria, tot igual, no? Des dels canvis, torno a l'aula i el que veieu és aquí, no? Faig clic i es carregaria. Així és com ho veuria l'estudiant. Veuria el nom de l'activitat allí, quan cliqués li obria aquesta finestra amb l'activitat ja per visualitzar. També com a professor tens l'opció de veure la gent que ha interaccionat també en aquesta activitat i l'ha realitzat. Vale. Aquesta seria la de l'afegida des del selector d'activitats i recursos i que tenen pes a la nota. Però si volem afegir-ho d'aquesta manera, com es veu ara, que sense que l'alumne hagi de clicar, però que no té pes a la nota, hem de fer el mateix que ha explicat Jordi. L'hem de tenir creada al banc de continguts per després poder-la agafar i afegir-la. Un ho podem fer en qualsevol lloc del campus virtual on hi hagi l'editor Ato. Per exemple, jo bueno, tenim una preparada aquí, no? Que és de la imatge també interactiva i la ficarem aquí al general. Si us fixeu, veieu la secció i veureu, això és l'editor Ato. Va? Aquest botonet d'aquí, H5P, és el que ens permet ficar l'activitat aquí. D'acord? Llavors, jo clicaré aquí, H5P, navegaré pel repositori, no el mateix, i on aniré? Al banc de contingut. I em sortirà totes. I he de buscar, com que en tenim un munt, la de la presentació. Si la veus abans que jo, Jordi, m'ho dius. Mira, aquí, presentació del curs. Perquè aquesta ja està feta amb la idea i el que deia, per de fet ja em surt crear un àlies, perquè si pel que sigui, ostres, m'he equivocat aquí, ho he de modificar, doncs que el meu canvi es repliqui automàticament a les activitats de l'aula, no? Selecciono el fitxer, li dic sobreescriu perquè ja la que ja la mateixa, insereixo i ho veuria així de moment, des dels canvis. I aquí està. La trobaríem aquí ficada, no? Com si estigués, no? Superben inserida a l'aula. Clar, aquesta també veieu que té una mica d'intenció perquè és una imatge dissenyada expressament per utilitzar-la amb Maximp, és a dir, que podeu utilitzar amb finalitats, no? Crear una imatge amb el fons blanc, transparent, perquè
ja quedi bé amb el campus virtual, i aquí el que hem fet és ficar ja, no, els ítems, i quan cliquem, doncs ens surt el que és tota la presentació, vale? L'avaluació, per exemple, i si no el volem veure així, també ho podem veure en pantalla gran, no? També ampliada, la informació, documentació, calendaris, bueno, el curs, val? Aquestes serien les dues formes per poder inserir i treballar XMP. Aquí ho trobareu totes les maneres. I en Ara, principi Magdalena, és tot. No sé si ens deixem... Digues. Jo una pregunta. M'agradaria una pregunta si per carregar-la, no des del banc, sinó de si un fitxer XMP que tenim descarregat des de l'ordinador, si hauríem de clicar penja un fitxer. Sí, correcte. Allí quan ens pregunta d'on el volem, si volem pujar directament al banc de continguts o no, ho podem fer. També, si mostra el banc de continguts, veureu que al banc de continguts també hi ha una opció de carregar-los. Vale? Per si sempre el que voleu és tindre ordenat de mateixa manera que ho tingueu al banc de continguts, fixeu-vos aquí, aquest botonet de carrega. Aquí simplement ficaries el teu punt H5P que tingués el teu ordinador i així d'aquesta manera l'inclous ja al teu banc i després pots fer-lo visible als estudiants de les dues maneres que m'ha ensenyat exactament igual. No, potser aquesta, a nivell d'ordre, no, potser seria una miqueta més l'estructura a seguir, però, la seqüència a seguir. Però de l'altra manera també ho podries fer. Eh? Sí, si veieu que aquí, al banc de continguts, podeu pujar-los. Inclús el que dèiem abans, si, ostres, tinc ara dues aules virtuals i he creat aquesta activitat en aquesta aula 1, però què vull? També la vull a la 2. A mi no cal que faci la importació, etc., sinó simplement me la descarrego de l'1, vinc cap aquí i la carrego al banc de continguts de la segona assignatura. Exacte. No? I ja ho tindríeu així replicat a les dues. O sigui que teniu la facilitat de fer-ho des d'aquí, des del mateix banc de continguts. Exacte, quedaria el banc. Una coseta que ara recordeu que és molt important és si voleu editar, ocultar o suprimir o baixar aquest arxiu, estem al banc de contingut, vale? I, per exemple, volem aquesta, no? La del timeline. Cliquem i veieu aquest engranatge que pot semblar que és el de l'aula. No, no, està aquí. Aquest és important. Quan feu clic, podeu fer ocult a aquesta activitat del banc de contingut i, evidentment, es replicarà a l'aula, perquè si la teniu enllaçada, doncs també. Podeu canviar el nom, substituir el fitxer, baixar o suprimir. Quan ho baixeu, us generarà aquest arxiu, d'acord? I si vols, ho puc mostrar, que es carrega. Aquest és el que llegeix, vale? I des d'allà els canvis, a mi el que em trobarà que és la mateixa, però no m'ho pujarà. Vale? És les opcions. Sempre des del banc de contingut. És com quan el banc de preguntes treballem allà i després les relacionem amb els qüestionaris que ens interessen. No, no tenim totes les preguntes relacionades amb les activitats, no? Llavors, bueno, important com a coses, idees claus, és que teniu tota la documentació de totes les activitats i, a més, destacades en novetat les que són noves. Aquí teniu l'enllaç per accedir a aquesta aula i poder descarregar, i a partir d'aquest enllaç descarregueu, podeu també editar i modificar-la per si us és més fàcil. Tot el que hem explicat, com crear-les, com publicar, val? Tant amb el botó, inserides amb l'etiqueta o en una pàgina, en l'editor Atto, o des del selector d'activitats també. L'enllaç aquí, que no s'utilitzin, no?, per a avaluació, diguéssim, pròpia de l'assignatura, que tingui un pes, perquè, bueno, no és tan... Té una altra proposta, que és més de seguiment de l'estudiant, de que pugui aprenent al llarg de l'assignatura, per a que agafi més confiança en els continguts, més, no?, d'altre tipus de finalitat d'aquestes activitats. I que, bueno, les podeu importar, des d'aquí les editeu, teniu el banc de continguts i que us heu d'apuntar al curs de formació d'XMP, no, Jordi? Correcte. Sí, ens preguntaven també com descarregar, que ja ho hem explicat. Ah, voleu que... Estava que ens deia també Maria del Carmen que havia de marxar, solament estava escrivint que recordessin emplenar ara l'enquesta de satisfacció. Val, per certificar. Ah, vale, està a l'aula. Està a l'aula de l'aula TAC.
podeu accedir i allí la podeu fer, PDI o PAPS, i així us en rebreu el certificat. I no res, si voleu practicar i aprendre a fer aquestes activitats, nosaltres encantats estem en el curs que comença el 21 de novembre i que us esteu tots convidats, us esperem allà i podeu, per exemple, aprofitar per fer aquestes activitats si teniu alguna idea de crear-ne i ens teniu en altres per fer-vos l'acompanyament i assessorament. És l'espai per treballar compartit. Així que moltes gràcies.